Avui ens espera una nit molt intensa al Preguntes Freqüents. Parlarem amb els fills de Jordi Turull, Jordi Sánchez i Joaquim Forn. No entenem molt bé el que va passar, perquè el que oferia el meu pare el dijous, el dia del ple, era un diàleg i posar una solució sobre la taula. I se'ls va encarregar aquesta manera d'intentar solucionar el problema i, per tant, no entenem molt bé què ha passat. Però, bueno, sabem que acabarà bé algun dia. Què és el més dur de tenir el pare a la presó pels motius pels quals tu el tens? El primer fa ràbia, perquè l'acusen d'una cosa que saps que no és veritat, perquè el meu pare violent no és, no ho ha sigut mai. I l'acusen precisament d'això. I l'altre són, bueno, petites coses. Clar, almenys jo i els fills de totes aquestes persones, no és una relació pare-fill, cal buscar de dia, sopes amb ell, perquè això no és així, però són petits detalls que jo, bueno, sé que trobaré a faltar i els trobo a faltar. No? Vas normalitzant aquesta situació, no? I aprens una mica a viure amb això, intentar sortir d'aquests batxes que tens. Llavors, una notícia com aquesta, aquest bri d'esperança que de cop t'arriba un dia i al cap de dos, d'incertesa total, aquesta gerra d'aigua freda, doncs és una altra vegada tornar a començar amb tot, és que no ajuda gens. Que la gent està indignada, i cada vegada crec que hi ha més gent indignada, doncs que no es perdi aquest esperit, perquè aquells dies era un constant de no defalliu, fem el referèndum, bueno, ara aquesta gent que el va fer l'han tancat a la presó. Doncs aquesta mateixa gent amb aquesta eufòria que ens ajudi que sortim d'allà, abans de fer qualsevol altra cosa. Teníem la idea de fer un vídeo amb gent així molt influent a Espanya. Amb intel·lectuals o artistes, sí, o periodistes. Sí, sí, sí. Doncs que no defensen, vull dir, no són partidaris de la independència, però que sí que critiquen els drets humans. I ens hem trobat amb un mur on ningú... Els heu anat a buscar? Sí. I ningú s'hi ha agafat? Ens està, bueno, ningú no, ens està costant molt. Estan molt pressionats de donar la seva opinió i els ens està costant trobar aquest tipus de perfil d'algú que no és independentista, però que pugui criticar la situació en la que estan els nostres pares ara mateix. Vosaltres, de sota, esteu descobrint el pitjor i el millor de l'acció política i de la lluita per uns ideals, no? El millor és com de sota la gent que pensa igual o que des de posicions que no són tan semblants troba una aberració, això. Com us dona escalf, com us dona estima. Estic segura que està tothom molt enganxat al televisor avui amb vosaltres. I de l'altra també la cosa descarnada de que quan volen destruir una persona es poden arribar a dir absolutes barbaritats, no? Per exemple, ha passat una cosa molt important al Parlament, que és que avui hi ha hagut una foto de Front Democràtic, sí, en el qual estaven els comuns, estava la gent de Podemos, la gent de Barcelona en Comú, la gent de la Colau, és a dir, estava tot aquest món que no podia ser d'altra manera. Jo no m'imaginava, sincerament, un Xavier Domènech o una de Colau mateix, o un Ascens, no me'ls imaginava fora d'aquesta foto, en absolut. Però la foto s'ha produït. I per tant, hi ha una primera cosa important, que és que davant d'una barbaritat jurídica com aquesta, aquí pot haver aliances que van molt més enllà de la voluntat d'independència, de la voluntat d'un estat, i que tenen a veure, com va dir el president Puigdemont, en la causa de la democràcia. Consta que hay gente que está muy de acuerdo con la defensa de la democracia, que está muy en contra de lo que está pasando, pero los jefes, los que mandan, consideran que no queda bonito en determinadas líneas editoriales, por eso algunos hemos dejado de salir en medios españoles, hasta que pase lo de Cataluña, porque no queda bien que personas españolas mostremos ningún tipo de empatía con la causa soberanista de Cataluña. Es más, algunos no entienden que defendamos la democracia, nos ponen en dianas considerando que somos cómplices del independentismo, como si el independentismo fuera un delito. Després d'un dia d'especulacions, aquesta tarda hem pogut saber que Puigdemont va marxar ahir al vespre de Finlàndia i, segons hem pogut confirmar, ara ja torna a ser a Bèlgica, acompanyat dels exconsellers Toni Comín, Meritxell Serret i Lluís Puig. Clara Ponsatí, com sabem, des de fa uns dies torna a viure a Escòcia, al Regne Unit. Pel que fa a Marta Rovira, no sabem on és exactament, no està confirmat, però algunes informacions la situen a Suïssa, el país on també està exiliada Anna Gabriel. De fet, l'exdiputada de la CUP i Toni Comín són els únics que no s'han mogut dels respectius països des que hi van arribar. Marta Rovira, entenem que tampoc, no ha tingut temps, vaja, però la resta sí que s'han anat movent durant aquest temps lliurement per Europa. Entre tots, han trepitjat sense cap tipus de problema 9 països diferents. Vostè està a l'exili? Sí. Definitivament, absolutament, sí.
I està fugada de la justícia? No, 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 en absolut. Perquè jo vaig sortir de casa sent una persona sobre la qual no hi havia cap ordre d'arrest. Ha valgut la pena entrar a política, entrar a govern? No, definitivament no, però vaja. Potser d'aquí uns anys ho podrem mirar més... amb una mirada més positiva. Tampoc voldria que això s'interpretés, sí, he fet una resposta molt contundent, no voldria que això s'interpretés com una desqualificació de tot el que ha passat, eh? Però des del punt de vista de la meva situació personal, és evident que he pagat un cost que, si hagués pogut evitar-lo, l'hauria evitat. De fet, aquest programa havia convidat tots els partits representats al Parlament per venir aquesta nit a fer un debat sobre el que estem fent ara mateix. Ciutadans, el PSC i el Partit Popular s'hi han negat. No han volgut venir al Preguntes Freqüents. No hi són, senyor Cens. No, és que m'havien, com a mi m'han trucat aquesta tarda, m'han dit que hi haurà un representant del PSC, però al final s'han baixat. No han volgut venir. Després n'hi ha altres teles a dir que els vetem. Hi ha una pregunta de... Que és un xoc tenir el president del partit a la presó per les seves idees i a la secretària general a l'exili de la presó també, que és una mena de presó, em refereixo, per les seves idees, però tenim molt i molts lideratges i de fet cal recordar que la Marta Rovira continua sent secretària general i tindrem la seva veu cada dia. Es decir, ustedes se arrogan de alguna forma la representación o las decisiones de lo que va a ser Cataluña. Y Cataluña necesariamente será aquello que decidan todos los catalanes. No solo aquellos, como ustedes dicen, que son progresistas o que están en estas tesis. Entonces, es quizá el problema, ¿no?, que tienen ustedes de ver si son tan demócratas como dicen que son y están siendo atropellados. Oiga, consúltenles también al resto de catalanes. A mí una de las cuestiones que me parece... Se llama referéndum. Sí, bueno, no, se llama referéndum. Mira. Pero son demócratas que pusieron urnas frente a su pueblo porque el 80% de la población en Cataluña sí lo pedía. No es cierto. Crea que... No, bueno, es cierto, vale, don Gabriel. Vale, la mitad de la población catalana no dice eso que dice usted. Yo, mire, me lo ha puesto a huevo. Si somos tan pocos... Sí. Votemos que van a ganar. Però si és que no lo permite la... Vale. Des de la nit electoral hem dit que aquest és un projecte de 70 diputats. Per tant, si no és un projecte de 70 diputats, ja no és el projecte del moviment independentista. Per això nosaltres estem fent tot l'esforç per portar en aquest projecte les tres forces, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP. I ens sembla que cada una d'aquestes forces aporta aquell punt diferent que té el moviment independentista, perquè és així, és que és transversal. I esperaven convèncer la CUP. Té sentit que Carles Puigdemont tingui l'acte de diputat? Té sentit si Carles Puigdemont ha de venir a fer de president, que aquesta és l'opció que nosaltres volíem, que Carles Puigdemont fos el president, perquè a més això ens vincula a la legislatura anterior, perquè té un simbolisme molt central i és una resposta clara al 155. Si no es pensa fer això, si no es pensa investigar Carles Puigdemont, doncs llavors es pot renunciar a les actes, Esquerra i Junts per Catalunya conformen govern, nosaltres ens abstenim i obrim la legislatura d'una vegada i anem discutint el que s'hagi de discutir a partir d'ara. Hem de tenir clar que hem d'aconseguir reproduir aquesta unitat d'acció que hi ha hagut als carrers de Catalunya, vull pensar doncs, en els propis comitès de defensa del referèndum en el seu moment i després de la República, no? En la gent que vam defensar les urnes el dia 1 d'octubre, hem de tenir la capacitat de construir un programa polític sobre això, que defensi això i que permeti que aquesta sigui la via per reconquerir la sobirania. No tan sols la ciutadania en general, que evidentment sí, sinó també, per què no, les institucions públiques com els ajuntaments, els clubs esportius, els escoltes, com deia algú, etc. És a dir, que ho podria presentar tothom. La idea, en definitiva, és que una vegada treballat això i plantejat seriosament i posant també el fil conductor que ens pugui portar també a la via internacional, que és complicat de trobar-lo, però en definitiva hi estem treballant seriosament i estan aquests tècnics treballant seriosament per trobar-lo, la idea és que no es faci ni 5, ni una, ni dues, ni quatre. Ja es decidirà quantes querelles es fan, però en definitiva la idea fonamental és que això sigui un moviment ciutadà important. És a dir, que no el presentin 5 persones ni 10.000 persones, sinó que si podem ser 800.000 persones, es presenti per 800.000 persones. Quantes adhesions tenen? Realment la querella s'ha de fer ben feta, s'ha de poder d'alguna manera defensar també a ulls internacionals, que no sigui una querella doncs, poc argumentada o poc treballada,
i la idea és que això pugui estar feta en un mes, aproximadament. Hagués apostat per, probablement per marxar i afavorir, en aquest sentit, la internacionalització del, del procés. Penso que la confiança en la justícia espanyola, diguem-ne, va cap a baix i que el, concretament amb el Tribunal Suprem i el jutge Llarena, doncs, ha quedat clar que la confiança és zero. El Parlament és el Parlament. Estem acceptant el llenguatge que ens està imposant l'autoritarisme del govern espanyol i dels jutges. Un Parlament no desobeeix, un Parlament decideix. Sempre he pensat que Espanya reaccionaria amb molta virulència davant del que estava passant. Sempre ho he pensat, però per altra part, la nostra obligació era actuar com un govern i un Parlament democràtics i esperar que els altres estiguessin a l'alçada de les circumstàncies. Si això no ha estat així, doncs ara hem de viure les conseqüències i és un moment molt dur i molt dolorós i hem rebut una gran patacada. S'està intentant imposar un règim de por i de terror, i ha tingut els seus efectes, i és evident que la capacitat del Parlament per formar un govern té que veure amb la por. Llavors, quina hauria de ser la resposta? Home, jo crec que la resposta és una resposta de posar límit a la por i potser caldria fer alguns canvis per tal que la por tingués menys efecte. Per exemple? Jo crec que si hi ha una majoria al Parlament, aquesta majoria ha de ser una majoria sòlida de persones disposades a votar el que creuen i disposades a córrer riscos. La va sorprendre la sortida de Santi Vila i tot el que ha dit després? No, gens. Jo el Santi Vila el vaig conèixer al govern i el que va passar i el que ha fet no m'ha sorprès gens, no. Senador Iñárritu. Qué mal está Corea del Norte, ¿eh? ¿Verdad, señorías? 800 alcaldes perseguidos y 14 miembros del govern detenidos. Qué mal está Venezuela, ¿verdad? 3 barcos con tropas a ocupar policialmente Cataluña. Pues bien, continúen así, que van a ser independentistas hasta Piolín. Pero teniendo en cuenta que hay una mayoría amplísima, absolutísima, del Partido Popular, sirve tan solo, desde mi punto de vista, para controlar el gobierno desde los que no somos del grupo mayoritario. Y en esa labor de control al gobierno, pues nos habéis visto en comisiones, nos habéis visto en el pleno, que yo creo que es a lo que se le puede sacar un poco de jugo, porque el resto de acciones, ya sean legislativas o ya sean propositivas, no se va a aprobar nada que no quiera el Partido Popular. Hemos visto que no ha habido ni ápice de violencia, no ha habido ni una papelera rota, cuando hemos visto que en otros tantos ejemplos en el mundo, en que ha habido conflictos políticos, conflictos territoriales, lamentablemente sí se ha conocido esa violencia. Y si hay algo que es ejemplar en esta sociedad, ha sido esa capacidad de llevar adelante una defensa de un proyecto por vías pacíficas, cívicas y legítimas. Por lo que es intolerable e incomprensible, yo creo que hace falta denunciarlo una vez más, lo que ha ocurrido en estos últimos días y ayer mismo con el encarcelamiento de 5 personas, 5 representantes de la sociedad catalana que deberían estar hoy en sus casas. Está habiendo ya resoluciones, está habiendo movimientos de varios estados, pero tenemos que tener en cuenta que las estructuras estatales y los miembros del club de estados que son la Unión Europea, pues se apoyan entre ellos. Y hemos visto cómo incluso el Estado español ha tenido que enviar a miles de militares a Letonia para que Letonia no tuviera un pronunciamiento público de apoyo a lo que era el proceso o la declaración de independencia. Pero bueno, Europa es más que los estados, ya digo, hay sociedad, hay partidos, hay agentes sociales, hay periódicos, hay medios que están clamando ya al cielo diciendo que esto no tiene lugar en Europa o no tiene que tener lugar. Mayoría amplia, unidad y desde mi punto de vista, pues ser pragmáticos, ¿no? No se llega al Everest directamente, sino hay que ir de campamento en campamento, desde el campamento base hasta
hasta la cima y teniendo un pueblo detrás con una mayoría clara y un mensaje claro y haciéndolo a la catalana, ya digo, pacíficamente, democráticamente, cívicamente, yo creo que Cataluña llegará a ser lo que quiera su ciudadanía. Será más fácil, será más difícil, habrá más represión, habrá menos represión, pero finalmente en el marco occidental, por mucho que España se esté convirtiendo en la Turquía occidental, la sociedad catalana será lo que quiera ser. Está viendo tuiteros, está viendo raperos, está viendo los jóvenes de Altsasu, está viendo cualquier persona que por algún motivo ideológico haya cumplido o haya cometido un delito o no, se le está aplicando toda la excepcionalidad también en el plano penitenciario. Yo creo que esto no responde a un Estado que tenga unos criterios democráticos consolidados. Yo esto no me lo imagino, por ejemplo, pues hablábamos antes de Suiza, Finlandia o Bélgica. No me lo imagino. El PNV no debería apoyar los presupuestos con 155 o sin él, que no los debería aprobar en ningún caso, porque son unos presupuestos antisociales, insolidarios, e independientemente de la situación de Cataluña, no debería de aprobarlos. En una primera intervenció, no? Ens va dir, poseu-vos aquí, vam estar treballant tranquil·lament en aquella zona, llavors vam saber que hi havia càrregues a una cantonada més amunt, vam anar, això era Roger de Llúria Provença, i en un moment donat estem allà fent fotos i un agent de la brigada mòbil carrega contra el meu company, contra l'Àngel. Ell estava dient, escolta, que ens han dit que es posem aquí, és que no li va donar temps a fer res, que ja l'estaven atonyinant. Clar, jo vaig estar fent fotos del que feia i llavors va venir a atonyinar-me a mi. I l'emprenyada és, ja no només és per això, sinó és que li estàvem demanant l'acreditació i es negava a identificar-se. La seva versió, diu, és que van deixar que els periodistes es col·loquessin al costat de la policia per davant del cordó, però quan alguns manifestants van començar a llançar pintura, llaunes i bengales, els agents els van fer fora per seguretat. Mossos també ens diuen que volen organitzar una trobada amb periodistes per la setmana que ve de cara a futures manifestacions. És a dir, per seguretat ens treuen de darrere i ens peguen per seguretat nostra i ens posen a la primera línia perquè ens peguin més. No? Vull dir, realment l'explicació és força interessant.